Com us explico que diumenge passat davant del líder se'ns va passar per sobre una dada històrica del Futbol Club Andorra, tal i com ho sentiu. Els 6 gols del Futbol Club Andorra pot semblar una xifra històrica que, tot i que no ho hem revisat, segurament ho és. No recordo massa partits on l'Andorra a segona divisió hagi fet 6 gols. Però hi ha un rècord assolit en la història del futbol professional de l'Andorra. Cap jugador de la història del conjunt tricolor havia aconseguit marcar en 3 jornades consecutives al futbol professional. Això era així fins a la setmana passada, que Lautaro de León, el lleó, va tornar a sucar i ahir va tornar a marcar en la festa de gols de l'Andorra davant del Racing. És un partit que ha de dir molt i que ha posat la cirereta del pastís segurament a un tram de temporada complex per l'Andorra i que ha confirmat ara ja sí que aquest Andorra està fet d'un altre parer. Sé que és un post que arriba una mica tard, pràcticament el dia del partit. Demà viatgem cap a Cádiz, ho fem via Sevilla, en un partit o en l'inici d'una etapa de partits en els quals l'Andorra s'ha guanyat el dret a somiar. És pràcticament impossible, fa dies que ja hi parlem, perquè ara n'hi ha molts que es pugen a aquest vaixell d'allò de i si, però l'Andorra s'ha guanyat aquest dret a pensar que aquests 11 punts que ara mateix el separen del playoff doncs es poden eixugar. És extremadament difícil, però s'ha guanyat el dret a somiar. I així és com hem de començar aquest post i afortunadament és com comencem ja fa molts dies des de que fem aquest anàlisi dels partits del Futbol Club Andorra. Jo crec que és molt important, que no deixem de banda aquesta dada que us he donat. 3 jornades consecutives marcant. Cap jugador del Futbol Club Andorra ho havia fet a la segona divisió. És molt difícil i crec que les dades de Lautaro de León compta que poden ser encara millors. Porta, que no em falli les dades i ho confirmo ara mateix per donar-la com toca, Lautaro de León aquesta temporada porta 8 gols. La millor temporada d'un jugador de l'Andorra a segona divisió és la de Sinan Bakis, amb 12. Amb 12. Està a la seva mà. Està a la seva mà, només a la seva mà, igualar una temporada d'un jugador que ha rebut unes crítiques, també les nostres, descomunals, i que és un jugador que no ha baixat i no ha deixat de treballar. Ja fa dies que parlem també de jugadors que tenen molt de talent i jugadors que són molt treballadors. Lautaro està en aquest cantó, en el de molt treballadors, en el de que pica pedra, en el de que treballa. Té molt de talent, també, però no és un talent com el de Justin, que és de posar-te el pitet i de fer-te 4 jugadors. És un talent de treballar, de ser on toca, d'estar superant les adversitats, segurament. Insisteixo, nosaltres també l'hem criticat quan no arribaven els gols. I va arribar un moment de la temporada que ell va dir els gols arribaran. I jo sóc un jugador a final de temporada. Doncs bé, des que ho ha dit, 3 jornades consecutives marcant, es situa amb 8 gols. De fet, dintre de la llista històrica de màxims golejadors de l'Andorra a segona divisió, el futbol professional, ara mateix hi ha Sinan Bakis amb 12, ho va fer en una temporada, Ivan Gil amb 10 en 2 temporades, Carlos Martínez amb 9, i després ja ve Lautaro de León, empatat amb Manu Nieto, que també ho ha fet en una temporada, i de Josep Sardà amb 7, els mateixos que Dani Villahermosa. Fixeu-vos, Fixeu-vos. En les últimes 3 jornades ha marcat, i òbviament perquè la història de l'Andorra segona és curta, ha fet un salt de qualitat i està en disposició de convertir-se en un dels màxims golejadors de la història del Futbol Club Andorra en el futbol professional. I ho farà segur, perquè crec que aquest final de temporada s'ha guanyat el dret a continuar. Probablement Lautaro tindrà ofertes, probablement. Però crec que Lautaro serà dels jugadors que decidirà quedar-se. Perquè pel que el coneixem i pels que hem parlat d'ell, potser acaba marxant, no tenim informació, és una sensació. Tinc la sensació que
que en la balança hi haurà més coses més enllà del futbol. El futbol serà una part molt important, el projecte esportiu serà una part molt important, però crec que hi haurà en la balança també sentir-se còmode, sentir-se estimat, tenir la família a prop, i crec que Lautaro a Andorra ha trobat el seu lloc. I ara s'ha fet un nom. I jo crec que quan et fas un nom a Andorra comença a agradar-te, perquè el país és collonut, perquè la tranquil·litat és enorme, perquè el projecte és interessant. Si això va acompanyat de bones sensacions, de bons moments, crec que Lautaro s'ha guanyat el dret a quedar-se. I això ens ha portat, i només ell, conjuntament amb Josep Sardà i la resta de jugadors, ens han portat com dèiem abans, a guanyar-nos el dret a somiar. Són 11 punts. Són 11 punts. El Ceuta va empatar. Per tant, l'Andorra sap que ara mateix guanyant a Cádiz, guanyarà una plaça més. Guanyant a Cádiz, guanyarà una plaça més aquesta jornada. I també per donar la dada correcta, que les tinc per aquí apuntades, ara mateix som 11ens amb 46, saltaríem a la desena plaça. Amb 49, l'Sporting, que ja ha jugat també quan estem gravant això, doncs estaria amb 51 per sobre. El playoff quedaria molt, i hem de veure què fa el Castelló, què fan la resta d'equips, però fixeu-vos, el Castelló juga al camp del Mirandés. És una jornada fàcil també per ells. És molt complicat, jo no ho discuteixo, però som-hi. Per què no? Mira, a Màlaga i Les Palmes, a la mitja part quan s'està gravant això, 0-0. Doncs mira, quedaria la cosa aquí, a 9, retallaríem puntets. És difícil, però el que no és tan difícil, i quan parlàvem fa un parell de setmanes de pensar en carpetes, és millorar aquella setena posició. Per què no? No millorar-la, però igualar-la. O està molt a prop d'aquella temporada 22-23. I jo crec que això també és molt important, pensar en aquest sentit. Com dèiem, a Graó, també perquè ho va dir Carles Manso en el post de la setmana passada, que va dir, bé, doncs com a mínim, allarguem al màxim aquest moment per començar amb energia la següent temporada. I això és molt important. I això és extremadament important, que l'Andorra ha de pensar en aquesta temporada, per si sona la flauta, però sobretot en la temporada següent. Jo crec que no trigarem gaire ja a la premsa a començar a fer quinieles de qui es queda, qui marxa. Ja sé que falten jornades, però no trigarem gaire a fer això perquè en el moment en què el playoff ja estigui completament descartat i la permanència ja estigui completament garantida, ara en parlem d'això, jo crec que començarem a fer cabales perquè sabem que hi haurà molts que marxaran i que hauran d'arribar molts. I aquesta és la gran dificultat d'aquest projecte, no? Tornar a encertar 10 o 11 jugadors de cara a la temporada vinent. És la gran dificultat. Però, compte, jo crec que el treball serà més d'una vegada aquest estiu en aconseguir mantenir una estructura sòlida. Parlava l'altre dia Jaume Nogués en l'entrenament de portes obertes del Futbol Club Andorra, parlàvem, sembla, a RTVA, que deia que hem d'aconseguir mantenir l'estructura. Que l'any del descens vam fer tants canvis que l'equip va passar de ser un 8 a haver de tornar a començar des de zero, dels aprenentatges que teníem. Jo crec que el que busca aquest any el club és que mantenir una miqueta l'estructura i amb aquesta estructura que l'equip arranqui des d'un 5, no haver de començar des d'un 3, sinó des d'un 5. Com a mínim ja l'ha provat justet, i que a mesura que vagi avançant la temporada, doncs l'equip passi un altre cop a ser un 8, diguem-ne que l'estil de l'Andorra un cop es mami, un cop s'interioritzi per part dels jugadors, doncs que tornés a fer un salt de qualitat. Però començar des d'aquests mínims que potser l'any del descens no es van tenir. De totes maneres, jo em nego, i ho dic ara, a pensar que aquesta temporada s'ha acabat. És que em nego, perquè si no se'ns farà extremadament llarga. I perquè ara a l'Andorra li ve una part de la temporada que és magnífica. El calendari que té l'Andorra és Cádiz allà, Valladolid a casa, 2 equips de la part baixa, Leganés fora de casa, equip que també està per sota teu, a priori ja més o menys salvat, però bueno, ho veurem en les properes jornades.
Albacete a casa, aquí ja és un rival més directe de la zona mitja. Jornada 39, Las Palmes a casa, rival complicadíssim. Jornada 40, Depor, i 41, per acabar-ho de dir, a casa davant del Ceuta. Última jornada, l'Andorra tancarà a casa davant del Burgos. Per tant, les properes jornades, Cádiz, Valladolid, l'Andorra ha d'aconseguir matemàticament la permanència. Potser no serà matemàtic perquè si els de baix segueixen guanyant, doncs encara caldrà treure calculadora. Però, de fet, la permanència, aquests mítics 50 punts, arriben aquesta setmana. Estaràs amb 49. Feina feta. Per tant, el partit del Cádiz és l'oportunitat perfecta per afrontar un nou repte, curt termini, aconseguir 4 victòries consecutives. Vas guanyar el Racing, hauries de guanyar Cádiz, hauries de guanyar jornada següent Valladolid, que també està baix, i Leganés. Suposaria un nou rècord històric. Fins ara el màxim de victòries són 3 consecutives, que de fet s'ha aconseguit aquesta temporada. Per tant, tenim una temporada on hem aconseguit 2 rècords. 2 rècords. El primer, 3 victòries consecutives. I el segon, 3 jornades consecutives d'un davanter del Futbol Club Andorra marcant a segona divisió. Anem a millorar aquests rècords. I està en disposició l'Andorra de fer-ho, i és el que ens ha de permetre somiar. És el que ens ha de permetre connectar amb la gent, que és l'altre gran titular d'aquesta setmana. Veure a l'entrenament de portes obertes. Em quedo amb el titular que va fer el Víctor Rodríguez a la nostra web. Un equip que enganxa. Un equip que enganxa. Un equip, un país. Un equip, un país. I això és importantíssim. I això està passant. I crec que és important, i de fet s'està jugant ara mateix al partit del Morabanc, que està canviant de barri. I no perquè el Futbol Club Andorra ho hagi fet de manera excepcional, sinó segurament perquè hi ha gent que ha estat més pendent del futbol que de fer la feina, segurament. Però bé, aquest és un altre meló i cada moment s'ha de dir de puntetes, Però un equip, un país, i això s'està començant a entendre dintre del Futbol Club Andorra, i crec que també davant de l'afició. Els últims partits de l'Andorra enganxen. Els últims partits de l'Andorra fan trampera. L'any passat ja vam acabar molt bé amb l'ascens. Aquest any s'està tornant a acabar molt bé. Cal quadrar-ho, cal quadrar els timings perquè tot es pugui allargar una mica més, i per això és important que aquest final de temporada doncs, l'Andorra continuï treballant en aquesta línia. El partit del Cádiz ha de ser un tràmit. Perquè el discurs de les últimes jornades és que fora de casa ens anava molt millor, el discurs de les últimes jornades és que a casa era quan més ens estàvem acostant, el discurs de les últimes jornades era que davant dels equips que es tancaven ens costava molt. Bé, això ja ha quedat en un calaix, per tant no hi ha excusa. L'Andorra ja ha demostrat que és un equip de salvar-se tranquil·líssimament i de, si no hagués fet el tonto, estar lluitant pel playoff aquesta temporada. Per tant, el partit de baix, el partit del Cádiz, s'ha de guanyar. I ha de ser un altre espectacle. I ha de ser un repte individual, segurament, per part dels jugadors, d'assumir que estan aconseguint carpetes individuals. Lautaro en té una, Sardà en té una altra, mantenir el nivell. Jo crec que hi haurà rotacions, crec que tornarem a veure Sergio Molina, crec que per fi el tornarem a veure, perquè no us oblideu que el millor moment de l'Andorra ha arribat sense Sergio Molina. El millor moment de l'Andorra ha arribat sense Sergio Molina. I això també diu molt. Però en tot cas, partit del Cádiz crec que ha de ser un tràmit, crec que serà una decepció gran si no és un tràmit. Si s'acaba traient estarem contents, però crec que se li pot demanar una mica més a aquest Andorra, i a partir d'aquí veurem què passa, perquè no depens de tu. Però si acabem la jornada en comptes de 11, doncs a 8, serà molt bé. Si és a 9, doncs també. I si hem retallat un puntet, doncs també. Però és que no hi ha un altre. Aquest equip ha de mirar amunt i aquest equip ha de seguir mirant fites importants. Crec que es pot dir, crec que fa setmanes que ho diem i que se'ns ha dit, és que clar, és que veneu la moto, és que no sé què, però el temps acaba posant a cadascú al seu lloc.
Ens hi posem demà, diumenge, des d'una hora abans, com sempre, a la sintonia d'Andorra Esportiu. Demà amb el Víctor, l'Ignasi en serà baixa, però estarem allà, com sempre, per explicar-vos-ho. Gràcies, família. Adéu-siau.